Nosaltres, els pares ja havien estat en els 70s i 80s molt implicats i volíem fer que fora una cosa més a l'abast de tot el món. El moment en el que naix el Tirant lo Blanc es justifica per la presència política del nacionalisme polític organitzat amb molt poc èxit electoral. Per una altra banda, el que seria el valencianisme cultural destinat exclusivament al govern de la universitat i en una ampla majoria absoluta de les institucions valencianes governades pel Partit Socialista. Havien intentat vendre-nos la cabra que com a mínim ells representaven un valencianisme cultural, però el valencià no era un requisit per a la funció pública, havien fet una televisió valenciana, un model de Canal 9 terrible. En canvi, ens trobàvem que un moviment que s'autodenominava valencianista i que era clarament contrari als postulats del fustiranisme i era anticatalanista com Unió Valenciana, vestint-se de valencianisme aconseguia anar augmentant quotes de poder, no? D'una banda i d'una altra teníem la sensació de que este país estava absolutament bandejat pel govern de Madrid i que la Generalitat no havia servit per a incrementar o impulsar el valencianisme. On se viu dins de la universitat un moment de màxima llibertat i de màxima participació, on els estudiants s'estan incorporant inclús al govern de la pròpia universitat. La història del Tirant lo Blanc va molt lligada a la història del bloc d'estudiants agermanats. En el BEA hi havia diverses tendències, totes legítimes, i encara que ens enfrontàvem, en realitat coincidíem en les qüestions més importants, podíem tenir algunes tensions, però sí que veiem que es necessitava reforçar, estàvem preocupats per la continuïtat dels trets culturals i identitaris valencians. Va haver una assemblea del BEA on no coincidíem amb els resultats de la votació, no recordo exactament què és el que va ser, sincerament, però vam començar a fer un poc de desmarcatge, no? Sobretot la gent del BEA de dret i de filologia. Me'n recordo perfectament del dia que el vam crear de manera oficial, podríem dir. Era en la sala de juntes de la meva facultat, de la facultat de filologia. Nosaltres el que sí que tenim clar en el moment fundacional és que el Tirant lo Blanc ha de ser una entitat que actua en política. Això ho teníem molt clar, la gent del Tirant lo Blanc d'aquella època.